Sempre hi ha una primera vegada per tot. Per alguns és un repte i per d'altres un temor. Són dues actituds davant la vida. De quina manera la volem viure? Com gairebé tot, depèn de nosaltres mateixos. El meu primer petó va ser... Realment va ser algo una mica raro. No ho vaig buscar, no va ser gens romàntic. Fastigós. Vull dir, va ser... M'imaginava una cosa superromàntica, supertendra, de conte de fades. No el recordo massa, jo, el meu primer petó, eh? És un moment que era inconscient de la importància que tenia. Si tornés a passar, sí que li posaria moltes més en memòria. No sé, és que no. El meu primer petó, no, mai és el millor. Les primeres vegades poden ser senzilles, divertides i insubstancials, però també poden ser importants, transcendentals o fins i tot traumàtiques. Durant la nostra vida viurem primeres vegades de tota mena. Suma positiva, la primera vegada. Una primera vegada sempre implica un risc. Llavors, clar, depèn de la cosa, depèn de la persona, depèn de si aquesta primera vegada és d'algú absolutament innovador o és molt similar a algú que ja s'ha fet abans. Fer coses noves ens comporta il·lusió, ens comporta una nova vitalitat i ens treu d'aquell estat de la monotonia que hauríem de mirar que no existís en cap família ni en cap persona. I més aviat, quan es va perdent la capacitat per viure per primera vegada qualsevol fet, ens anem morint. El cadàver d'un home ha aparegut aquest matí al riu Fluvià. Tan sols sé que era l'any 88, sé que era el Telenotícies, la franja horària era la de 2:15, al migdia, i recordo que era un dia especial, de certa tensió per la primera vegada, certa tensió per estar a l'alçada de les expectatives, però tensió pels petits detalls, per tota aquella cerimònia, tot aquell protocol previ. I estava pendent, doncs, d'això, d'aquest procés que per mi era absolutament nou, no? A prop de Sant Jaume de Llierca, amb aquests ja són 5 els morts a causa dels aiguats del cap de setmana a Catalunya. Aquell dia vaig pensar que anava de debò. Sempre et poses una mica nerviós. De fet, no decideixes posar-t'hi, t'hi poses d'una manera automàtica. Sí que és probable que no es noti, que no sigui perceptible, però hi és. Una mica de bòlit, avui. Sí, són aquests dies que aparentment són tranquils, però que es van complicant les coses sobre la marxa. És a dir, hi ha moltes que ens arriben a l'última hora. No és comparable la sensació de la segona vegada amb la primera. La primera és la que et puja més l'adrenalina, la que creus que et jugues més al teu futur, la que creus que marcarà d'alguna manera la teva trajectòria professional. La segona és només un capítol. Bon dia. Els equips de rescat han trobat avui un altre mort més al riu Llierca, a la Garrotxa, que fan que ja siguin 5 les víctimes mortals dels aiguats d'aquest cap de setmana. Bona nit. L'economia espanyola tornarà a créixer en el segon semestre d'aquest any. Clar, a l'haver superat una primera vegada exitosament, clar, reforça la teva autoestima, la teva seguretat, has posat a prova la teva resiliència, això t'enforteix. Perquè dius, si he estat capaç de superar això, doncs bueno, això ja és com un precedent que s'incorpora al teu bagatge d'èxits. Saps que això ja ho has fet bé. Per tant, si has estat capaç de superar això, probablement altres reptes també seràs capaç de superar-los. Jo! És la primera vegada, Natàlia? Sí. Ja ets de fer alguna cosa? Passa'm
sembla que t'ha tocat a l'Ernest, que està trencat. No. Ara tinc molta por. Aleshores, però bueno, suposo que bueno, ell em dona confiança i es pot fer, ho ha fet molta gent. Hi ha gent que sí que li agrada pensar que morirà. Això, o sigui, això és diferent, eh? No és el meu cas per res. O sigui, jo això ho faig perquè tinc una sensació, però sé que no... Vull dir... Home, no, i també cal diferenciar el que és el perill i el que és el risc. Aquí tens un perill de caiguda, que és el 100%, però el risc de que faci alguna cosa és el 0%. Suposo que també quan fas això penses que ho fas ja tot seguit i mires més fàcil. Quan veus que has de preparar tot l'equip, ja de mica en mica vas fent ui, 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 ui. A mi m'agrada molt experimentar coses noves, sí, sí, sí. Bueno, suposo que a tothom, no? A vegades hi ha coses que no provaria mai, eh? Vull dir que això, encara que... No és provar totes les coses noves que em posen al davant, no. Les que sé que potser m'agradaran a mi. Home, jo de joveneta potser era l'última dels nens i la primera de les nenes. No ho sé, era molt mogudeta, que si tens... ganes i t'has atrevit i has fet coses de petit i has vist que tampoc passen coses dolentes, doncs t'atreveixes més, vull dir, sí. Jo estava amb el client, que li les mosos, i el crit deia... Ui! Vogui, pot passar? Sí. La corda entre les cames. Val, quieta, Natàlia. El punt mig entre conservar i innovar és el que ens fa estar saludables, és el que ens ajuda a estar desperts, adaptar-nos al món. Quan una persona ha de fer una cosa per primera vegada representa haver d'entrar en l'àmbit de la incertesa. Per això el nostre cervell està dissenyat per adaptar-se als canvis, el que ens permet aprendre coses noves. Doncs mira, ara farem aquesta tasca, que es tracta de resseguir l'estrella per dintre, però en lloc de fer-ho mirant directament a la teva mà, l'hauràs de mirar a través del mirall aquest que tens aquí davant. Col·loquem el full. Molt difícil, no sembla. Ja m'ho explicaràs després, a veure què tal. Ja pots. A veure. Has intentat anar recte, eh? Molt bé, mira, doncs has trigat 1 minut 40 segons en fer-ho tot sencer, ara. 11 cops t'has sortit de les ratlles aquestes. Ara fem un segon intent, aviam si ho fas més ràpid... I si fas... Ja. Va. Cansa, eh? 1, 2, 3, 4, 5 errors. Ho farem per tercer cop, eh? Vinga. Ja. Ai, ara m'he liat a l'aixecar el llapis. Només veig un error aquí i ja està. Quart assaig. He vist el meu tram. Cinquè i últim, eh? Perfecte. Has trigat 56 segons, ara. Ostres! El millor temps de tot. Has baixat entre el segon cop i el cinquè un minut. Molt bé, doncs el que ens demostra que has après és aquesta corba que baixa, d'acord? N'has fet 11, després n'has fet 5 i després ja t'has estancat amb un error només. I també el que és molt, molt interessant és el temps, d'acord? Si continuéssim, veuries com aquest gràfic va baixant fins que ho aconseguiries fer en uns 20 segons aproximadament. Quines implicacions té per al cervell fer una cosa per primera vegada? Al teu cervell el que li passa és que... Per aconseguir aquest aprenentatge, el que has de fer és generar noves rutes entre les neurones, fer nous camins. Aquí tens una neurona abans d'aprendre una tasca i una neurona després d'aprendre una tasca. Tenim una espina que fa aquesta forma i es desdobla, fa com dues punxes, de manera que pot connectar amb més neurones dintre del teu cervell. I tot això, l'objectiu és que estableixis noves connexions entre regions del teu cervell que no estaven connectades abans de que aprenguessis a fer aquesta tasca. A l'establir aquestes connexions és el que et permet executar millor cada cop. Per tal de demostrar la plasticitat del cervell i la creació de noves rutes neuronals, es va estudiar el cervell dels taxistes de Londres.
Aquests taxistes han de memoritzar 25.000 carrers i milers de llocs per obtenir una llicència. Normalment tarden entre 3 i 4 anys a prendre-se'ls i tan sols aproven la meitat dels aspirants. Es va observar que després d'un cert temps, els taxistes desenvolupen l'hipocamp, que és la zona del cervell que està relacionada amb l'orientació i la planificació. Aquests resultats suggereixen que el cervell també pot canviar en l'edat adulta. I això ens permet adaptar-nos quan aprenem coses noves. Més o menys es calcula que necessitem un termini de 2 a 4 anys per fer-ho, que és el temps que tarda un taxista a fer-se un mapa mental de la ciutat de Londres. Aleshores, aquesta impregnació de coses noves va donant a la ment humana una plasticitat, una capacitat d'obrir-se al seu entorn. És com que més rica està i més capacitat té de tenir noves experiències i menys traumàtiques les veurà, menys li costaran i menys dolor li produiran. I per tant que els agrada la innovació, explorar, conèixer nous llocs, investigar, en definitiva. O sigui, hi ha persones que tenen al llarg de la seva vida professional 30 anys d'experiència professional i n'hi ha que tenen l'experiència d'un any repetida 30 vegades. Estic embarassada de 39 setmanes. Aquest serà el meu primer fill, per tant és el meu primer embaràs, i seré mare per primera vegada. Tenim moltes ganes ja de veure-hi la cara del nostre fill, el nostre primer fill, saber com serà, a qui s'assemblarà dels dos. Sobretot és il·lusió, és ganes, és un nen molt, molt buscat, molt, molt estimat. Serà un noi, es dirà Guiu, i no sé, és que és una experiència... És com un moment vital a la meva vida. Estic acostumada a veure el meu cos d'una manera, a veure doncs, com va créixer la panxa, com vaig notant coses... La forma de caminar, sé que és una forma de caminar que a tothom li fa molta gràcia, la gent et diu gordita i coses d'aquestes, que això en un altre moment m'hagués sentit fatal, ara pues, fins i tot m'agrada, ho trobo simpàtic, ho trobo graciós, però és molt cansat. Realment necessito poder descansar. Al principi era com, serà veritat, jo no sento res. I hi havia un aparatet que em deia que estava embarassada, però clar, jo no sentia res. Clar, fins a les 12 setmanes que et fan la primera ecografia són moltes setmanes. I la primera vegada eren com bombolletes. Era una sensació, és molt estrany, és agradable, però és raro. Doncs sí, jo recomanaria fer moltes primeres vegades. Malauradament, hi ha situacions en què només hi ha una ocasió per fer la primera vegada. Però inclús amb aquestes, que només hi ha la primera vegada, les vegades que després ho repetiguem, repetir-ho com si fos la primera vegada, en la il·lusió de la primera vegada. La necessitat apreta i fomenta la motivació per fer coses. A vegades benvolguda necessitat perquè et fa sortir d'aquest cercle de comoditat que a vegades t'aboca doncs, a les rutines, a l'avorriment. Des d'un punt de vista psicològic, cada cop que ens decidim a fer alguna cosa, activem un protocol d'actuació que es repeteix una vegada rere l'altra. En primer lloc, ens mou la il·lusió de fer alguna cosa nova. Un cop hem decidit que volem fer un pas endavant, ens envaeix la por de tot el que comportarà aquest canvi a la nostra vida. Aquesta por la superem quan aprenem a renunciar a la seguretat que teníem i a la sensació de control i tranquil·litat. És el mateix que ens passa a la pubertat, entre els 10 i els 12 anys, quan els nois i noies comencen a tenir amics amb qui volen compartir noves experiències. La il·lusió de fer-se gran, de tenir amics i fer coses que no havia fet fins llavors, implica prescindir de la protecció constant dels pares. La il·lusió de la vida amb els amics ajuda a superar la por de separar-se dels pares, de deixar enrere la seguretat que teníem en aquell entorn que coneixíem. L'adolescent deixa de pertànyer doncs, a la infància i vol entrar en el món adult, però com hi vol entrar? Doncs sent ell un adult.
y por lo tanto vol experimentar-ho tot. La primera infancia está ple de primeras vegades, de primeras experiencias. Y por lo tanto es bo que el nen no, diguéssim, tallem massa aquesta espontaneidad, porque aleshores anem posant traves a la curiositat i al descobriment de les coses, però és clar, també l'hem d'educar i li hem de posar certes limitacions, no? La curiositat és un element essencial per voler fer coses. Per què hi ha hagut grans descobridors que van arribar a l'Antàrtida, al Pol Nord, a l'Everest, a la fossa de les Illes Marianes, que han arribat a la Lluna, etc, etc? Aquí el que hi ha és un interès de conèixer coses noves. I això té un gran poder d'atracció. Perquè un gaudeixi de les experiències, s'ho ha de treballar prèviament. Jo penso que la preparació prèvia és molt important per gaudir de l'experiència. Per mi, la preparació prèvia ja forma part de les emocions que viurem en l'experiència. En principi, en l'hospital, si és un part vaginal, sense problemes, estàs 48 hores. Llavors, amb dos, en principi, n'hi hauria més que suficient. Però si, per exemple, ha de ser cesària, igual has d'estar algun dia més, llavors et fan posar algun traje més per si estiguessis més dies. De tota manera, jo també sóc previsora, perquè com que sé que els nens de vegades tenen escapes i coses d'aquestes, o si s'embrutés, vomités o alguna cosa, doncs, per poder tenir un joc per canviar. La canestreta igual fa 3 mesos que la tinc feta i l'he repassada i requeta repassada 1000 vegades per no deixar-me absolutament res. De més joveneta, recordo classes de ciències naturals que ens explicaven el que era un part i, bueno, ens explicaven horrors. Jo no sé si és que perquè érem adolescents volíem fer-ho d'una manera per espantar-nos perquè no ens quedéssim embarassades, però recordo una classe en concret que era horrorosa. O sigui, arribes amb uns dolors que et mostra, et posen una agulla així a l'esquena, després et fan un tall amb tisores així lo viu. Clar, era com, tu no van explicar ni... I dius, no, això no vull passar-ho a la vida. I sí que va haver un moment de joveneta que vaig dir, jo no vull tenir fills, vam, a la vida. La part del part seria la que em fa més por. Tinc ganes de sentir-la, però com que és algo realment nou que no he experimentat, és la que em fa més respecte. I sobretot això, que el nen estigui bé. Perquè, a veure, fins ara a tots els exàmens prenatals i tal, està tot correcte, però clar, fins que no neix no ho saps. La por és una emoció que es desencadena davant un possible perill i ens ajuda a reaccionar amb més rapidesa. Quan vivíem a la sabana, era útil perquè ens protegia dels lleons. En canvi, avui dia sentim por quan ens hem d'enfrontar a una situació nova i imprevista. Quan aquesta por és constant, esdevé ansietat i no ens deixa viure amb normalitat. Si no sentíssim por, doncs assumiríem reptes sense cap tipus de preparació, una mica doncs, a la babalà. I això també moltes vegades ens abocaria al fracàs. Aleshores, benvinguda por, perquè això et posa en tensió, et posa en guàrdia i et fa buscar recursos. Això és bo. Quan algú es relaxa massa, a vegades tens una clatellada, perquè ha desaparegut la por. I llavors això fa que tu no estiguis amb una tensió necessària doncs, per poder treballar i fer les coses ben fetes. Al revés, dona't la volta. Ara posa el peu. No, tinc el peu. Ves el turó. Aquí? Ui, ui, ui. És el cos fort. Anem a encordar-te. Vinga. Tots els nusos redueixen la resistència total de la corda, eh? Ah! Alguns poden arribar fins a un 80%. Això tira, eh? Ja, és que l'abismo llama. Déu-n'hi-do. Sí, està tirant perquè, clar, la corda fa força cap a baix, que és la tensió que ha de tenir, fa el pes de la corda. Si ara saltessis, tocaries al terra. Per tant, jo ara... Ostres! Jo ara me n'aniré a l'altre costat i recolliré les cordes. Quan les tingui recollides, et diré que pots passar a l'altre costat. Per tant, mai, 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 sota cap concepte,
puedes pasar a l'altre costat sense que jo t'ho digui. Si jo et dic salta i tu no saltes, tenim un problema. No t'ho has de pensar, és un acte de fe. Has de guanyar el teu inconscient. Un, dos, i salt. I que sigui el que Déu vulgui. El cos va per al seu compte, jo crec, eh? Vull dir, el cos, quan estàs nerviós, o sigui, està... et bateja molt el cor. La sensació de respiració és com brutal, perquè estàs... Precisament suposo que tenir-ne allò, pensar en coses molt repetitives, que és el que t'han dit, o és tal, és el millor que no pensar just en aquell moment què estic fent, què faig aquí, perquè aleshores seria pitjor, no ho sé. Quan vulguis, pots passar. Sí. La corda entre les cames. Val, quieta, Natàlia. Natàlia, fora el mosquetó. Oi? Mitja volta. Amb la corda... Amb corda entre les cames. Bé, Natàlia, preparada? Una, dues, salt! Estan molt valenta. Un, dos, tres, salta, i he pensat, quan senti salta, salta. Però si no, no saltes mai. Vull dir, clar, també hi ha un punt de confiança en això, perquè si no, no ho faries. I bueno, potser me l'ha donat, clar. Relaxa molt. Està molt bé, és... T'entra a riure, tampoc... I estàs molt, molt, molt com... Uf. Però això és de cos, eh? No és de cap. Vull dir, això és... et quedes com... fet pols. Com... com dius... després d'un gran orgasme, també. Vull dir... La primera vegada sempre sol tenir un impacte emocional. Com a mínim perquè és una experiència que no he tingut abans. I per això ens en recordem de moltes primeres vegades. Tu recordes exactament on estaves i què estaves fent en el moment que et vas assabentar de l'atemptat? Estava a la Fira de Teatre de Tàrrega, me'n recordo perfectament. Recordes amb qui estaves, sí, i fins i tot recordes les converses que vau tenir sobre el tema, etc. Les emocions s'ajuden a recordar millor les coses que ens han impactat. Una situació que ens impacta, aquest aprenentatge queda molt més consolidat al llarg del temps i és molt difícil que se'ns esborri. Per tant, la relació entre impacte emocional i... i memòria. Memòria és directa. Directíssima. Del que es tracta és de que un fet com aquest va afavorir que es gravés la memòria no només del fet, sinó de tot el que estàvem fent en el moment que ens vam assabentar de l'atemptat contra les Torres. Cadascú tindrà els seus impactes propis. Per exemple, tothom recordarà la primera relació sexual... Exacte. Possiblement, o la primera relació amb una persona molt important per ella, d'acord? Però no recordem totes les relacions que hem tingut perquè, bueno, les coses... No eren tan importants, només recordem les que són realment significatives. Com va ser la teva primera relació sexual? Ni grans alegries, ni grans coses, ni havien coets, ni bengales. Nefasta. Bastant desastrosa, com la de tothom. Esperada.
Yo creo que era algo que dedico, ya lo tenemos aquí. Y sobre todo es que tenía mucha por. Pues la primera sexual va ser tocar el pit a una amiga meva que es va quedar a dormir amb uns amics a casa. Es va quedar a dormir y le vaig tocar el pit. Sí que es una cosa positiva en el sentido de que es únic, pero no como una cosa que produeixi plaer. Tots hem tingut primeres vegades que han estat fracàs. Llavors, doncs, bueno, doncs treure'n algun profit, algun aprenentatge. Si no, aquell fracàs, aquell error, no haurà servit de res. A veure, el moment del part, clar, no va ser per res com jo me l'esperava, perquè jo m'esperava un part natural i va acabar sent cesària. Per mi va ser la primera vegada que entrava en quiròfan i estava aterrida. No ho vaig viure gens bé. Jo el que havia llegit i pel que m'havia preparat era per un part, i a més un part natural, sense medicació, i molt menys que em diguin ei, és que el teu fill es mor o ha de ser una cesària d'urgència. Clar, en aquells moments se'n van... Bueno, realment, quan et diuen que el teu fill es mor, fas el que sigui. Si m'haguessin dit que fes el Pino Puente, l'hagués fet també. No li diria depressió postpart perquè no he tingut depressió postpart, però sí que he tingut sentiments enfrontats d'alegria per una banda i per altra de desesperació davant del dolor pel tema de la cesària, sobretot, no? I en un moment que potser vull dormir, ell no vol dormir i és com, ai, per favor, ara no. Malgrat el dolor, malgrat tot el que passa, el moment de ser mare és el millor que m'ha passat. Sí, sí, verdaderament és el millor. Viure el dia a dia, les primeres risetes, quan li ha caigut el malic, tot és com una festa. El primer dia que el traiem a passejar en el cotxet, és tot com una festa. Qualsevol cosa nova que passa és alegria. Quan dones les preguntes quin és el moment més impactant que han viscut en la seva vida, moltes responen que és el moment de tenir el primer fill. Sobretot el primer, però també tots els altres. El moment de tenir un fill és un moment d'impacte. Les societats s'encarreguen de marcar els moments importants en la vida de les persones, com poden ser el pas de la joventut a l'edat adulta, entre la solteria i el matrimoni, o entre no pertànyer a un grup i formar-ne part. En molts pobles, la transició a l'edat adulta se simbolitza amb un ritu iniciàtic on el nen és raptat i devorat metafòricament per un monstre. Ha de morir per tornar a la comunitat com a adult amb dret a formar una família. Aquesta mateixa funció la tenen molts contes tradicionals en què l'heroi ha de lluitar contra un monstre o un personatge malvat. Superat aquest repte, l'heroi obté el reconeixement social i sovint la mà de la princesa. En la societat moderna, aquests ritus de pas s'han transformat en festes o cerimònies. Per exemple, els jueus celebren el pas a l'edat adulta als 13 anys amb la cerimònia del Bar Mitzvà. A l'Amèrica Llatina, en canvi, celebren la festa de la quinceanyera. I als Estats Units d'Amèrica és popular celebrar la posada de llarg als 18 anys. Llavors, els rites iniciàtics tenen una funció cabdal a la vida humana i generen estats de contenció, és a dir, que fins que un no arriba a aquest rite iniciàtic no es pot permetre certes llibertats, o no les té encara, no? Però a partir d'aquell moment les assumeix el mateix que assumeix els deures, no? Hem de tenir reptes. Llavors, reptes petits, possibles d'aconseguir, perquè aleshores aconsegueixen aquella satisfacció i aquella il·lusió d'haver aconseguit una cosa a tu. També tenim una certa tendència a la comoditat. Llavors, estar disposat a sortir de tot això ha de tenir un per a què molt fort. Què tal, Natàlia? Entra molt en ara també les cames. Enfocar les vegades que venen després com si fos la primera vegada. Amb la mateixa il·lusió, amb el mateix interès, amb el mateix entusiasme. Bon dia. Bona nit. Vivim una vida que és com les males pel·lícules americanes, que són quasi totes, que quan comencen ja sabem com s'acabarà. Llavors, una vida viscuda sense monotonia vol dir que un arrenca un camí i no sap ni quan ni on acabarà.